Bueno, ja els hi anava a explicar a ells, però bueno, imagina't que aquí a la primera fila hi ha algú. A mi m'agradaria fer un joc d'un dels que considero el meu mestre de màgia, el meu ídol, més que és el Juan Tamariz. El Juan Tamariz és un monstre de la màgia i aleshores per aquests temps que corren m'agradaria explicar un joc també de prop per un conte per nens i per grans. Això passa amb uns protagonistes que viuen al desert. Què millor per representar el desert avui en dia que una cartera, que és com ens trobem pràcticament tots. Aleshores, jo tinc aquí uns personatges típics o propis del desert, que són uns centaures. Aquí hi havia 4 centaures que vivien d'esquenes. Un centaure, 2 centaures, 3 centaures i 4 centaures, que m'agradaria que es veiés que són uns centaures. Ara m'han girat la pantalla perquè no ho jugaven bé, oi? Sí. Oi que veieu bé les cares centaures? Perdó. He girat jo les cartes. No m'han girat la pantalla. És bastant més difícil. Gràcies, És que tenim regidor, fotògraf. Aquell dia tindrem de tot. Bé, i aquests centaures vivien d'esquena al mar. Com podem representar que vivien d'esquena al mar? Girant i que es vegi que aquí tenim un mar, 2 mars, 3 mars i 4 mars. Resulta que un d'aquests centaures un dia va sentir un cant d'una sirena i va decidir entrar al mar. Ho exemplifiquem així, li donem la volta, amb la qual cosa ara aquí tindrem un mar, un centaure, un mar i un mar. Però el curiós és que quan va decidir sortir del mar duia una sirena a la gepa. I aleshores ell va dir: jo me n'aniré a viure amb la sirena al mar, que és el seu medi. I aleshores es va quedar vivint amb la sirena al mar. Quedaven els 3 germans, i dels 3 germans que hem dit que vivien d'esquena al mar. Aleshores, un altre dels centaures va tornar a sentir un cant d'una sirena i va decidir entrar al mar. I quina va ser la seva sorpresa? Que en sortir del mar, quan duia una sirena a la gepa. Aleshores, va dir també: jo me n'aniré com el meu germà a viure al mar amb ell. Així viurem en família, serem feliços. I ara aquí quedaven 2 centaures. I també un va sentir el cant d'una sirena. I li va aparèixer una sirena a la gepa. Resulta que tots es van quedar a viure al mar. Bé, tots. Aquest també s'havia de quedar a viure al mar. I aquest altre també va sentir el cant d'una sirena. No tothom canta bé. I aleshores li va aparèixer una sirena també. Però aquest va ser una miqueta diferent i va dir: no, jo me n'aniré a viure al desert amb la meva sirena i em quedaré allà i serem feliços. El primer centaure va sortir del mar i havia perdut la sirena. Però el que se n'havia anat al desert encara tenia la sirena, perquè no s'havia acostat al mar. I tots els que s'havien acostat al mar havien perdut la seva sirena. Aleshores, tots recordeu que aquests centaures vivien d'esquena al mar. I com que vivien d'esquena al mar, aquí els tenim. Aquest es van a quedar aquí, però aquest que vivia d'esquena al mar, aquest que vivia d'esquena al mar, aquest que vivia d'esquena al mar, i el centaure i la sirena, al cap de 9 mesos, es van acostar on es van conèixer al mar i van voler recollir el fruit del seu idili, del seu amor. I va aparèixer
una nova espècie marina, que són cavallets de mar, suposo els veieu. Són uns cavallets de mar, aquí n'hi ha un molt petitó que està. Però, com que a mi m'agraden els finals feliços, en aquests cavallets de mar els hauríem de batejar. I aleshores van decidir fer una festa per batejar els centaures. I els hi posarem nom, que els hi podem posar el nom científic que tenen, que es diuen hipocampus. I les sirenes van convidar les seves germanes, els centaures van convidar els seus germans, i així tots van fer una festa de celebració i van poder estar junts per batejar els centaures.